Preparat per la vida moderna? Què tal, nen? Què fem? Com anem? Molt bé, nano. Ara està bé que mudeu la pantalons, eh? Sí. Quin faràs aquesta tarda? Popelí. Sóc que encara no he començat el programa, eh? Si no, què diria les seves fans i les teves tietes allà, veient-te quin cos ho tens? Les unes plorarien, les altres els fotria fàstic. Depèn de les necessitats. És que et dic que ens posarem a l'altura de les circumstàncies. Sí, sí, sí. Penses aquí que ens podràs. No et sentis ara. No et sentis ara així. Perdona, que... Què et sembla? Home, ja, Déu-n'hi-do, també, vosaltres. Això també és molt pelint, Això també és molt pelint. Quin has dit el capet de cuixer, oi? Escolta, hem vingut per quedar d'acord amb el programa. Va. I nosaltres anem a baix ara i t'esperarem allà. Llavors direm el teu nom, un artista que no necessita presentacions, ara tu baixes les escales i ja et rebrem nosaltres. I llavors parlarem del poble sec, del teu barri, de la nostàlgia i tot allò. Tu tens alguna anècdota? Estupendo. Alguna anècdota de com vas començar que no l'hagis explicat més de 500 vegades, posem pel cas? Què? 500? Home. Sí. Ho dic allò perquè la gent digui, ai, què li va passar a aquell noi quan era jove? No ho sé, no ho sé, ara no... Ei, te n'hauries d'inventar alguna, que això sempre queda molt bé. Sí, agrada molt, això. A veure... Escolta... Bueno, no em diràs que no t'inventes mai res quan et faré una entrevista. Hòstia. I has d'estar-hi acostumat. Foto cara de roda. Podries dir que als 16 anys em vas quedar amb una cadira. De rodes. No, paralític de rodes, sí. I que la monja que et cuidava et va ensenyar a tocar la guitarra. Què et sembla? I que el futbol va... Futbol, agradava. L'ànsia de superació. Sí. I que l'ànsia de cantar va curar i un dia vas dir, oh, mare de Déu, que vino! Sí, sí, ho fan. No pot recórrer, això podem dir. Vols dir que s'ho passarà, això? Aquí plora tothom, home, sí, home. Si vols ho diem, i si vols ho diem, això. No, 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 fes, fes. Escolta, això, ara que encara no gustava el programa, això no ho sabrà ningú, però si vols m'ho pots dir, eh? El què? Tu, Catalunya, diguéssim. La teva Catalunya, quina és, allò? La meva Catalunya, la que hi ha, tu. No n'hi ha més. Només n'hi ha una, no? No, però ho deies. Només hi ha aquesta Catalunya de tots, aquí. Escolta'm. Encara que hi ha punts de vista, amb això. Ja. Mira, però tot això val més que no ho diem, el programa, que encara tindria problemes. Allò, mira, fem allò de, ara que tinc 20 anys, ja va dir. I tallem, sí. Escolta'm, sí, sí. Tu per fer 20 anys que fa 20 anys que tens 20 anys de passada, diguéssim, com te trobes, noi? Jo estupendament, no tinc una altra possibilitat. Tu. Millor que mai? Que es pot tenir una altra possibilitat? Ah, no sé. Oh, no, jo penso que estic bé. Bé, doncs. Bueno, mira, anirem fent pel que ens trobem. Ja saps, comprar la televisió és una cosa horrible, interessant. Patxim, patxam, patxanga, taló amunt i visca l'alegria, eh? Ah. I tu quan sentis allò? Avui tenim un convidat molt especial. Tu, escales cap avall, eh? Molt bé. I vés donant la mà a tothom que trobis. Sí, sí, saluda, perquè la gent normalment saluda i dona la mà. I si passa algun petonet, tot això queda molt bé. He vist els graons, perquè n'hi ha dos allà, són de curt, dos allà, són de curt, dos allà, són de curt, com a la Cerdà. A tu t'agrada sortir a la tele? A mi m'agrada sortir a la tele, potser perquè com que vaig estar tants anys sense sortir, doncs ara em fa una certa gràcia. Doncs veuràs que ens ho passarem aquí, va. Estem entesos? A veure, nanos. Convidat molt especial que no seràs tu. Tu, que va, cap a ell, eh? Va, que vagi bé. Adéu, au, que no passarà res, eh? Adéu, Miquel. Adéu, adéu. Avui tenim un convidat molt especial, Joan Manel Serrat.
Com esteu? Com va això? Bé, anem fent aquí. Joan Manel, benvingut a No passa res. Moltes gràcies, escolta, ben trobats tots. Què els hi dones, que així esclantant, a veure? M'estimen, m'estimen, tinc sort i la gent m'estima. I si no t'envies en calçotets al camerino com nosaltres abans, eh? Aquí potser perdria punts, una mica. Tu qui creus que són més fans teves, les tietes o les noies a la flor de la vida? Home, a mi m'agradaria que tothom, no? Però he de reconèixer una cosa, que, diguéssim, les nenes de fa 15 anys són extraordinàriament fidels, tenen una fidelitat molt gran. Sense desmereixer ningú. Perquè ja, clar, que arribat a aquestes alçades del partit, a un li passen coses molt fortes. Ja les jovenetes em tracten de vostè, o que les molt fotut, de veritat. No ho feu, això. I em demanen autògrafos per la mare. Deprimeix, això. Sí que és trist. A nosaltres venen les mares, ja, demanant autògrafos. Per l'àvia. La iaia, que em faria un autògrafo per la meva neta. Així no es va enlloc, home. Escolta'm, tu has dedicat cançons a la tieta, a la mare Lola, a les noies que són quasi una dona. Els drapaires, els amants, el conillet de vellut... A les meuques, als nens, als paletes, a la tieta padrina i fins i tot a l'Helena Francis. Escolta, no se t'haurà acabat el monstruari de tipus humans? Encara en falta. El que passa és que són molts anys de fer cançons i moltes cançons escrites i, evidentment, doncs molts tipus. Però vaja, encara espero fer-ne alguns més. Esperem que sí. No sé si te'n recordaràs, però ja fa una pila d'anys, nosaltres vàrem actuar per primera vegada a Barcelona al Victòria, fent la primera part dels recitals que feia un cantant que aleshores ja era famosíssim, triomfava moltíssim, que era en tal Joan Manel Serrat. Sí, no recordo, sí. Tu què ens vas veure? Perquè escolta, ja m'explicaràs, no? Bé, es pot ser sincer, no? Sí, home, aquí s'ha de ser sincer. Està extraordinari. Doncs jo, francament, us vaig veure molt poc, perquè jo treballava la segona part i vosaltres fèieu la primera i arribava sempre tard, perquè... Bé, i al cap de 17 anys, aquí ens tens, rics i famosos, i sortim per la tele... Sí, senyor. Cal, mira. Sí, senyor. Ah? Sí, senyor. Qui ho anava a dir? Te'n recordes d'aquelles èpoques, tu? Ja has canviat molt. Jo me'n recordo molt d'aquelles èpoques. I me'n recordo molt de l'estret que anava amb llargues èpoques de la meva vida. I per mi, cada vegada que em dono un bany, d'aquells amb banyera i amb espuma i aquestes coses, que me'n recordo de la dutxa que va fabricar mon pare allà al safreig i del fred que passàvem. No passàvem fred per dutxar-se, perquè encara hi havia un termo i allò aguantava una estona. Passàvem fred per recollir l'aigua que quedaven allí, perquè una vegada es quedaves de dutxar, tenies que agafar la bagueta i el cuell i apa, fot-li. A recollir-ho tot, perquè clar, allò era camí, allò era el lloc de pas. I allí passava molt de taro. I no he pogut mai oblidar-lo, i cada vegada que em foto un bany d'aquells d'aigua calenta, em sento un marquès. No puc evitar-ho. Escolta, no serà que t'has aburgesat una mica amb això de la fama i els diners? Home, en aquest sentit m'agrada molt fotre'm un bany d'aigua calenta i amb espuma. Què queda d'aquell noi del poble sec? A veure. Aquí estic servidor. Sí, però explica'ns una anècdota del teu començament, a veure com vas començar. Allò de... Com era allò de la monja que jugava al futbol i que anava amb les rodes, les cadires... No, era la monja paralítica que... Aquesta? Allò que encara era el camerino, si no. Que tenia una guitarra que era futbolista. No. No, era la monja que jugava al futbol amb la guitarra... Paralítica, per tant. Ara no se'n recorda, però era maca l'anècdota, eh? Estava molt ben trobada. Ja ens l'ha explicat les notes. Sí, mira. Què us sembla si donem pas a la nostàlgia i anem a parlar una mica del teu barri, del poble sec d'aquells anys? Va, que ens farà il·lusió. Això sempre agrada, això. Sí, això no en parlem mai. Cap allà. Cap allà. Endavant. Aquesta olor em recorda el meu avi. Que també fumava amb pipa? No, el vam incinerar. Bon dia. Infermera, som-hi? Sí, doctor. Procedeixi. Ja és suficient, senyoreta. Sembla que la vasectomia ha estat un èxit total. Anem a l'habitació del costat. Mm.
There's a train coming. You don't need no baggage. You just get on board. All you need is faith to hear the diesel's humming. You don't need no ticket. You just thank the Lord. So people get ready for the train to Jordan, picking up passengers coast to coast. Faith is the key. Open the doors of order. There's hope for all among those who love the most. Sóc un espia. Normalment, m'aixeco aquesta hora del matí. Però a vegades m'aixeco la nit anterior. A la meva feina s'ha d'estar sempre a l'aguait. La primera cosa que faig quan em llevo és afaitar-me. Mai no m'he mirat a un mirall sense disfressar-me. Els miralls són molt perillosos. Treballen en dues direccions i poden fer el doble joc. Ja m'enteneu. Tinc 23 anys i encara no sé quina cara tinc. La següent cosa que faig és inspeccionar el pis a veure si trobo micròfons o càmeres amagades. No fos cas que hagués entrat algun altre espia durant la nit. Els espies
ens és molt fàcil descobrir on han instal·lat els artefactes, els nostres col·legues. Veureu. Tachang! Oi! Trit! Nyang! Ui! De fet, sempre acostumem a col·locar-los als mateixos llocs. De formació professional. Em perdonen un moment? Bé, a vegades es passen una mica. Que són insaciables. Ui, què és això? Ui, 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 això no és un muntatge normal. Això sembla obra d'un autèntic professional. Ah, com que sou vosaltres espiant-me un altre cop, eh? Doncs s'ha acabat el broc. Ai, la censura, malgrat Déu, quina tortura. Quan deien els funcionaris, en temps de la dictadura, que con estos catalanes hay que tener mano dura. I vinc a fer alegories, i vinc a fer filigranes, o de fer jocs de mans, sense tenir-ne cap ganes. Mireu com s'ho manegava un cantautor compromès quan s'havia de dir molt i no es podia dir res. El vàter ja està ben ple, ja vessen pels costats, però no veus la cadena que tots ens té lligats. Si tu l'estires mort per aquí i jo l'estiro mort per allà, la censura, valga't Déu, quina aventura. Quan volíem per la clau, però no sabíem pas com, tan divertit com resulta dir les coses pel seu nom. Escolteu, si no aquest altre, com suanava trampejant, que tant no es podia dir, s'havia de dir xiular. Astúries, pàtria querida, qui és que explota aquells filons? Cargols! I els diners estan ben negres de tantes explotacions? Cargols! I que es mira les calderes quan es fan revolucions? Cargols! Se sent allà les mines, un clamor que ve del fons. Carbons!
vida, pel que em deu quanta incultura. Les cançons estaven plenes d'eufemismes a granel i metàfores a dojo per models i prendre el pèl. Vet aquí com sua mania un altre dels cantautors que em deien poques paraules per als bons entenedors. El bròquil s'està florint, tu ja m'entens, però no creiem en el bròquil, tu ja m'entens. Demà serà un altre dia, tu ja m'entens. I així el dia de demà, ese poble cridarà, s'ha acabat el bròquil, tu ja m'entens, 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 tu ja m'entens. Ai, la censura, ai, la censura, pel que em deu, quina tortura. Ai, la censura, ai, la censura, pel que em deu, quina aventura. Ai, la censura, ai, la censura, pel que em deu, quanta incultura. La, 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 la. Nano, passa-me la ratxola. Ei! Tu, porta el Portland per aquí! Aquí lo tenc! Que no està per la faena. Està per el Portland. Ai, jo que no parió el Portland. Con la esa. La meva ratxola, collons. Que m'has deixat aquí mi... A veure, que l'estàs buscant. La vincava. La patola, deixa. Topa a terra. Me la vincava. A veure si estava por lo que tenim aquest any. Eh, tu! Què? Mira, hora d'esmorzar. Ei! La manduca! Ei! Va, plegam-ho per esmorzar. La manduca! Passa'm el menú! Gràcies. Cujón, tu també. Gràcies. Por haberme conocido. Joan Manel, sents enyorança dels teus 20 anys al barri? Hola. Feu un moment. Jo tinc un record molt maco del barri. Van ser anys molt guapos, amb un bon ambient, amb bona gent. Sí, sento l'enyorança aquella de les coses maques que li passen a la vida i que sap que no tornaran a passar. I tu què volies ser de petit? Futbolista famós? Anar a salvar negres a les missions? O ja t'agafava la cosa de cantar? Jo tirava més pel futbol, diguéssim. A mi m'hauria agradat ser... Bueno, encara m'agrada. Quan sigui gran jo voldria ser centrocampista del Club Barcelona. I anar a salvar negres a les missions no t'ha tirat mai, no? Home, si cal, si va, a salvar negres, no? Però diguéssim que jo quan portava la bola de paper de plata, allò del Dòmul, mai m'ho vaig acabar de creure del tot, allò de... Botejaven un negre, home, amb aquella bola. Passa'm el pentavint cap aquí. Per manganat pur, això, eh? Però col·loca de conya, tu. Escolta'm, t'hauries de definir, eh? A tu qui t'agradava més? En Machín, en Valderrama, en Vendrell o en Sinatra? A mi m'agradaven, dels quatre que has dit, tres. Menys el Sinatra, els altres tres. Ah. I sobretot m'agrada la Conchita Piquer. Ah, ja. Partidari. Un amic. Salut. Això que no ha sortit a Catalunya. Però aquella cançó tan maca que es diu Paraules d'amor, a qui la vas dedicar? A veure. A ella! No! A la Margarida! I li tinc dit que no vingui a la televisió. Quina és la Margarida? Aquella.
aquella d'allí, veus? No, la veig. Quina? Aquella. La de vermell? No, l'altra, la de... Sí. A ella li vaig dir. No! Tot s'acaba sabiguent. Tu, per l'any que vas néixer, se'n pot considerar exactament un nen de la postguerra. És o no és? Efectivament. Com és que aquella època la recordem amb tanta tendresa, amb lo trista i cagada que era? A veure. Possiblement perquè, amb tota aquella foscor i aquella tenebror d'aquells anys, doncs sortien les coses millors que de vegades tenia la gent, no? I potser aquestes coses, i sobretot segurament el que hi ha passat, potser la veiem tan maca perquè hi ha passat. Si no hagués passat, potser no la veuríem tan maca. Sí, no, potser seria una mica pesat, aquest tros. Escolta'm, i tu de la formació de l'Espíritu Nacional traies bones notes? Mon pare m'hagués calentat. I hagués arribat en casa amb bones notes d'això, amb aquestes coses. Salut, mengem una mica que... Ara n'hi ha. Salut, tu, no ens posem tristos. Una mica amorat, viu? Ah, Pere. Per la banda. Tu no tinguent una etiqueta especialment conflictiva, vas estar llargues temporades prohibit. Tan perillós eres. Well, aquí hi havia molta gent prohibida en aquest país. El que passa és que a mi em pregunten coses i jo contesto. Sempre he pensat que això de ser un home públic o un personatge públic té, a part d'una sèrie d'avantatges, té també una sèrie de responsabilitats, com és el de quan els altres no poden contestar tu. És a dir, perquè en aquells anys a la gent no se li preguntava què pensava ni se'l consultava per fer absolutament res. Llavors a mi em preguntaven, jo contestava. I això porta merders. I a vegades, doncs una vegada em van preguntar què pensava d'uns penes de mort i d'un procés a Burgos, jo vaig contestar, i apa, a fer punyetes. Vaig estar 8 mesos buscant-me-les per Amèrica. Em van ensenyar a viatjar, aquella gent. I també em van donar l'oportunitat de conèixer una part del món que segurament, si no hagués estat així tan forçat, hagués trigat més. Em van fer un favor, sense voler. Però, hòstia, de vegades aquests favors no se sap mai. I després em van preguntar, jo estava allà a Mèxic, i a aquell general se li va acudir a afusellar una sèrie de gent. Em van preguntar què pensava i jo vaig contestar. Apa, som mirat a cop. Tornem-hi. Tu, i ara que veus que tens amics que són ministres i subsecretaris i tot això, no t'estranya com ho veus, tot plegat? A mi em fot una gràcia. Oi? Tu què eres, el ministre? Idiota! Oh, que riure. Que no t'ho acabes de creure, o què? No ho sé. Allò de... Me'l miro. Dic, carai. I per molts anys, també dic. Ei, la sirena. No ens han deixat jalar. No, aquí, xerrant. Deixa'm la meitat del paper del pal, nou. Va. Passa-me-la tot xant, nano. Enxegamos. Vinga, arriben aquí, foten 2 minuts i apa, et donem-hi. Ja hi tornem a ser. Caminito de la onda, le mueven un barco. Jo creu que enganxarà això. Espera, que si no li fos ciment, com vol que vagi? Fota-li el ciment. Anar per la venda aquesta filla de puta mecana. Ai, la parió. Ei, ara. A ver. Te tengo dicho que no me gusta la pretorcida, joder, hombre. ¡Cállate, cállate, cállate! ¡Cállate aquí! Has vist la volta celeste que és bonica? Quina merda. Fixa't bé. Estem contemplant la immensitat de l'univers. Sí, que és immens, sí. Una bona merda. Veus allà d'allà? És Júpiter. I aquella de sota? Venus. I veus allò que hi ha més cap allà? És l'ossa major. Ah, l'ossa major? Eh? Quina merda! Veus aquella estrella? És el Cigne. Ah. I més avall hi ha Orion.
un bon parell de merdes. I aquella zona més clara és la Via Làctea. Ah, la Via Làctea. Mai m'havia pensat que fos tan verda. N'hi ha exactament 54.401, més o menys. I les que no veus, eh? Quan penses en tants milions i milions d'estrelles i planetes omplint la immensitat de l'univers, te n'adones que qualsevol cosa que ens passi som tan poqueta cosa que no té la més mínima importància. Quina meravella! Meravella? Una bona merda tot plegat. Oi que ens coneixem d'alguna cosa, com tu i dius? Jo? Vull dir que la teva cara em resulta familiar. Eh, que ens coneixem d'alguna cosa? No sé, tens una cara molt simpàtica que em sona molt. Ja. Eh? I he pensat que ja que ens coneixem, doncs, no sé, podríem anar a algun lloc a xerrar i tot això. Estàs dient? O podríem anar, potser, a prendre alguna cosa a alguna banda, com per sempre, no sé, per dir-ne una, podríem anar, no sé, al meu dormitori o... Però escolta, tu... Home, si vols pots triar el lloc tu, no cal que sigui el dormitori, eh? Podem anar... al quarto de bany, a la saleta, ja tinc un sofà batible, escolta'm, un respatller que cau, patarram, i ja queda... Què estàs dient? No, escolta, si vols podem fer tot el cerimonial, podem anar a la discoteca, al cine i a prendre una copa al sofà batible. Tu em vols lligar, oi? Jo, i ara? Tot això ho dius perquè em vols lligar, perquè vols anar al llit amb mi, oi que no, sí? No, jo sí, però no... Doncs escolta, estic compromès, em caso la setmana que ve. I ara, per cert, m'ha de venir a buscar el meu promès d'aquí 20 minuts.
No he dit res, noia. Això vol dir que ens hem de donar pressa. Podríem anar directament a casa teva, no et sembla? Alba! Seria fantàstic que n'és equivocat i que el vàter no fos ocupat, que fes un bon dia i me'n fes bon pes, que Sant Pere pagant no cantés. Seria fantàstic que res no fos urgent, no passar mai de llarg i servir per quelcom, anar per la vida sense compliments, anomenant les coses pel seu nom, cobrant espècies i sentir-se ben tractat i pixar-se de riure i fer volar colors. Seria tot un detall, tot un símptoma d'urbanitat, que no perdessin sempre els mateixos i que heretessin els desheretats. Seria fantàstic que guanyés el millor i que la força no fos la raó, que s'instal·lés al barri el paradís terrenal i que la ciència fos neutral. Seria fantàstic no passar per l'embut, que tot fos com és manat i ningú no manés, que arribés el dia del sentit comú, trobar-se com a casa tot arreu, poder badar sense córrer perill. Seria fantàstic que tots fóssim fills de Déu. Seria tot un detall i tot un gest per la teva part, que coincidíssim, et deixessis convèncer i fossis tal com jo t'he imaginat. Està bé aquí, eh? Oh. Semblem el Julio Iglesias, tu. Estupendo, tu. Com t'has sentat això de l'èxit, tu? A mi molt bé, tu. Sí, oi? Perfecte. Tu pensaves que la vida d'artista seria així de dura?
No, ni m'ho pensava ni m'ho crec, eh? Això no ve així, eh? No, ja això aquí sé, el que però... no penca 10 hores no... 10 hores diàries, vull dir. Ah, ja ho he vist a les pel·lícules, això. Això a les pel·lícules i a lectures, però... Aquí... sí, la que cosa de la cosa no va així, no. No. Compte amb el que dieu, que aquí hi ha un equip de la televisió sueca que volen fer un reportatge sobre la Espanya després de Franco. Sí. Després de qui? D'aquell, home. Es van morir. Sí? Sí. Aquí a les Bermudes arriba tot molt tard. Sí. Us han donat el qüestionari? Sí, és una... És una mica fort, no? Podríem anar-ho preparant, allò, perquè... Si no, quedaran com uns cotxeros, eh? Si no saben què contestar. A veure què diu aquí. Se senten compromesos amb la reivindicació històrica del poble català en la seva lluita per la llibertat i la independència nacional? Va. Això que els importa, els suecs. Sí. Tu què contestaries, aquí? Jo que sí. Oi que sí? Diem que sí, que quedarem bé. Diem-los que sí, tots quatre, i ja està. Ara... Carai, aquests suecs com apreten. Mira, aquí pregunten per la unitat de tots els homes i dones de la nova cançó i si teníem pensat de fer un sindicat. Hauríem de contestar alguna cosa que quedés bé, eh? Home, hauria que dir-los allò que ja en van fer un al 76 i que va passar tot allò, però potser no quedarem massa bé, no? Diuen que ja en tenim un de fet. I qui posarem d'enllaç sindical? El Pere Tàpies, perquè aquest té... És advocat. Manega molt bé, a més és jurista. Mira aquesta, tu. Volen saber la nostra opinió sobre si la cançó catalana sofreix en aquest moment històric una opressió de la música anglosaxona, de les multinacionals o de qualsevol altra mena? Què deu voler dir, de qualsevol altra mena? Ah, no sé. Tu no graves per una multinacional? Sí, senyor. I vosaltres no? Vosaltres també. Què contestem? Home... Home, diem que sí, també, no? Home, hi havia hagut cases de discos que eren allò molt patriòtiques i tal, però jo no sé sí. Si val la pena... Home, podem explicar allò de la casa de discos patriòtica que va i es desfà i li ven l'altre i ens deixa tots tirats. Ah, sí. Però no cal, perquè aquí és que... Però potser no. Més val la roba aquí... bruta rentar sí. La casa, com diuen, no? Sí. Quan es preguntin això ens fem el suec. Sí. A veure què més pregunten. Es consideren un símbol de la resistència heroica a l'opressió multisecular soferta pels catalans des de Felip V? Quin sentit té actualment la tasca de la cançó catalana? I això de tasca m'ha fet venir set. Sí. Foli. Suca. Foli aquí una mica. Prou. Home, oprimit sí. Guaita aquests suecs, tu, guaita aquests suecs. Semblaven tontos, eh? Aquí pregunten per la... Torno a dir. Va. Per aquí? Per aquí pregunten? Guaita aquests suecs. Pregunten, pot la supressió de la Corporació Metropolitana afectar tant a les seves respectives carreres artístiques com a la seva consciència urbana, progressista i de barcelonins? Carai. A tu t'ha afectat? Home, a mi personalment sí, a mi m'emprenya bastant això que desfaci la Corporació Metropolitana. Però vaja, penso que podrem anar a cantar igual, aquí a Cornellà, a Santa Coloma, anirem a cantar igual. Sí, nosaltres, a més, som de Canet, vull dir que ja m'explicaràs tu. No, arribem. No us agafa, vosaltres? No ens agafa la Corporació. Doncs deu ser per això, eh? Ens agafen altres coses per la Corporació. Som de la República Independent del Maresme, nosaltres. Sí, fa molts anys, home. Són insaciables, eh? Demanen disculpes per una pregunta personal. Quin grau de sacrifici, disciplina personal i musical ha suposat per cadascun de vostès la complicada situació de la resistència catalana? Un altre whisky, noi? Un altre whisky. Carai, tu. No, no me'n posis més que després ve allò de la... Escolta. De la cosa. Saps què? Els hi podríem dir que això de la lluita ens porta tanta feina que no tenim temps per perdre'n res més, no? Exacte. Que no podem fer entrevistes. Ens els farien de sobre i quedem com uns senyors. Ocupats lluitant. Enfeinados. Feinados con la lluita. Sí, no tiempo que chupinadas. Nada. Sí. Oh. Nanay. Trabajo. Capito. Adiós, veáis. Va, plano y bye bye. Posa'l. Va. Eh? Foto, va, really. Adiós. Bonsoir, Suècia. Catalonia 5 points. Què erais? Au, talla, maco, talla. Ja està bé, ja està bé. Au, va. Ah, deixem-ho estar, això. Deu estar bona l'aigua, no? Què? De cap a la bassa? Ai, no. Pues jo m'hi foto, tu. Sí. Jo tinc com una pulmonia que no sé pas si em convé. Va, fot-ho. Va, vinga. Fa 14 anys que tens pulmonia, diguéssim. Anem a l'aigua, va. Vinga. Ai. A l'aigua! Tu creus que... Com ho tenim? A mi moto!
Vaig a veure si el doctor el pot rebre, eh? Gràcies, senyoreta. Segui, sisplau. No, no, no. Deu estar la cadira, senyoreta. Jo ni l'he tocada. Potser estava corcada d'abans, ja. Corcada... No, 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 senyoreta, jo no he estat, si ni fumo, ni porto cigarros. No, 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 senyoreta, no. Bé, el doctor el rebrà d'aquí un moment. Sí, senyoreta, ja està apagat, ja, senyoreta, veu, ja està. Senyor, quines mans. Jo no he fet res, senyoreta. Ha caigut sola, senyoreta. Li prometo, jo estava sentat aquí. Sola! No se m'impacienti, eh? El doctor vindrà de seguida. Jo... Què? Què? Ha caigut sola, senyoreta. Jo no he tocat res. Li prometo. Sola. Sola. Sí, senyoreta, de veritat. Bé, ara ho faré netejar tot, eh? No se'm mogui, per l'amor de Déu. Així que tot això s'ha fet sol, eh? No, he entrat, senyoreta, i la cadira, i després les revistes, sí. I els pots, i la lampra, i el moble, i... Senyoreta! Senyoreta! Passa aquí. Jo! Tot s'ha arreglat! Tot s'ha arreglat! L'armadura ha caigut! Jo no he sigut! No se'n vagi! No se'n vagi! Vull ensenyar el mostrari, doctor! Foc! Foc! Ni uns al moviment! Jo! Ni uns al moviment! Vostè és més perillós del que em semblava! No es mogui! Vaig a trucar a comissaria per demanar reforços. Quiet! Quiet! No! Monstre! No t'agastis! No m'agafaràs viva, no! Abans! Senyoreta! Senyoreta! No! No! Jo! I ara perquè tothom pugui veure que som col·legues i, a pesar d'això, amics... Establirem un diàleg musical, que és l'únic que sabem fer. Va, qui tira? Ja tiro jo, va. Tires tu? Maestro? Sí.
Ens ho ha de dir la veu tremolosa i trista d'un campanar. Un cop de llum al crit d'una garça que ha despertat en feliços per entre blats i cibades, qualsevol cosa per omplir el pat. O potser un gall que dins la cor canta, la nit és morta i ja es fa clar. La nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo canto de matina de la vilesa dormida encara. La trampera, matinera. La trampera, matinera. No tant. Fa 20 anys que tinc 20 anys, 20 anys encara tinc força i no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang i encara em sento capaç de cantar si un altre canta. Avui que encara tinc veu i encara puc creure en Déu. Bandarra és el nom més escaient que reflexa fidelment que tu ets una indecent i una guarra. Bacona! Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més. Teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb tres frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor. Somnis de poetes, no en teníem més, teníem 15 anys. No ve de poc, no tinc un paper, s'estableix que hi és la vida, no ve d'un, no ve d'un pa. Si d'un cop s'hi fes un paper, si es porta en penjim, penjam, oh yeah, sí que ve d'un pa. Escampa en una vanguardia de fiambrera. Se festeja con media botella de friureto y se calienta con sol y permanganeto. Y arrepenchado en la sombra duerme la siesta soñando con hacerle al encargado la vaca donde fuera el Betis y el Barça en casa. Y vale que llegará la movilé, y vale que su corazón zozobra caminito de la obra. Fa molt temps que s'ha arribat i ja em sento català. Fa molt temps que s'ha arribat i ja em sento català. Fa molt temps que s'ha arribat i jo ja dic xarnego en els que han vingut més tard. Mira si estic integrat, que m'agrada l'estatut i la Generalitat. I ara em foto el carajillo, l'aroma de Montserrat. Som catalans, sí senyor, som catalans. Que bonito es Badalona, en invierno y en verano. Con mantilla y barretina, a la sombra y al solano. Qué bonito es Badalona, con sus viejos y sus niños. Con sus hembras y sus hombres, sus apellidos, sus nombres, su sexo y su domicilio. Mollerussa, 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 mon amor, per tu ploro, Mollerussa, Mollerussa.
i del fons del cor em surt. Mai no podré oblidar el piular dels ocells i aquell tuf que feien els vedells. Quan estava mullerussa, mon amor. Que bonico es una dona, los planos son verdes, el cielo es azul, por mantilla y barretina, las vacas pasturan y a la sombra y enseñan al cor. Que bonico es mullerussa, Badalona. Badalona, bon amor. Por mantilla i barretina. Badalona. A la sombra i al solano. Badalona, bon amor. Que bonito es Mollerussa. Con sus viejos y sus niños. Con sus hembras y sus hombres. Sus apellidos, sus nombres, su sexo. Con su domicilio. A Badalona. Molt ben ensopegat, eh?